Bona tarda, presidenta, conseller, conseller, diputats i diputades. Deixeu-me començar la meva intervenció fent una defensa sense cap mena de dubte ni matís a tots els cossos de seguretat de Catalunya. Des de Junts per Catalunya entenem que els cossos de seguretat són essencials com una eina de transmissió per fer complir i per fer garantir la seguretat pública que necessita la nostra ciutadania. Com a garants de la seguretat, han de ser reconeguts i reforçats com es mereixen, per tal que la seva tasca sigui redirigida amb la màxima eficàcia i eficiència en benefici de la nostra societat. Tots i cadascun d'ells són servidors públics que amb el seu compromís i perseverança treballen dia a dia perquè Catalunya estigui adaptada als models de seguretat propis d'una societat moderna i capdavantera. L'ordre públic és necessari, sí, és necessari, perquè ens podem permetre l'assalt a una comissaria de Mossos a Vic el passat mes de febrer? O ens podem permetre que els agents de Mossos i policies locals hàgim de fugir a Tiana per por de ser agredits per vàndals incontrolables? Doncs no, no podem. Alhora, hem de garantir que les actuacions policials siguin proporcionades en l'ús de la força. Totes les actuacions han de ser revisables i subjectes a ser qüestionades. El nostre sistema i la nostra societat requereixen control per garantir l'equilibri entre normatives, lleis i drets de totes les persones. Tothom necessita tenir garantits els seus drets i les seves llibertats amb la seguretat que es mereixen. En els darrers anys, la ciutadania de Catalunya ha patit les conseqüències de la pandèmia, del procés de repressió, dels creixents delictes d'odi, de la violència masclista o de la LGTBI-fòbia, entre molts altres. Problemàtiques creixents a les quals la policia de Catalunya li ha de donar una resposta contundent. Per aquest motiu, cal que la seva estructura sigui reforçada amb les eines i els recursos suficients per garantir els drets de totes les persones que viuen a Catalunya. Des de l'any 1719, quan es van fundar les primeres esquadres de paisans armats a Catalunya, fins a dia d'avui, l'existència dels Mossos d'Esquadra ha estat lligada estrictament a la història del poble català. El cos ha experimentat transformacions en tots els àmbits, tal com així també ho han fet les estructures social i política catalanes, però sempre, sempre, sempre lligats a la nostra identitat, al nostre saber fer i a la nostra terra. L'experiència, la professionalitat del cos ens permeten dir que tenim una policia integral de referència a tot Catalunya, amb competències que van des de la protecció de les persones i els béns, el manteniment de l'ordre públic, la protecció dels edificis públics de la Generalitat o la gestió del trànsit, sent una policia judicial que és puntera en el crim organitzat i en el terrorisme. Protegim-la, reforcem-la i fem-la créixer. La policia de Catalunya ha de ser un cos amb vocació de servei que estigui en evolució constant. Per aquest motiu, cal treballar per aconseguir una nova estructura de la policia catalana que doni resposta als drets i als deures d'un poble i d'una societat que vol ser més lliure, més pròspera i més plena. Cal, doncs, en primer lloc, anomenar i reconèixer la nostra policia de Catalunya amb tota la propietat que es mereix. El cos de Mossos d'Esquadra i les policies locals formen part d'una estructura d'estat cabdal per a tenir un país punter en la defensa i en la cura del territori. És per això que creiem que hem de renovar i impulsar una nova llei de la policia de Catalunya que doni resposta a les necessitats dels diferents cossos de seguretat i del nostre país. També hem de fer un reconeixement a la tasca que fan les policies locals de Catalunya. Des de Junts creiem en la necessitat de crear una direcció general per a la policia local que marqui les directrius i la integració des del territori i la proximitat d'aquest cos de policia tan necessari per mantenir l'ordre als nostres pobles i a les nostres ciutats. Alhora, no podem deixar de banda la figura dels vigilants i guàrdies municipals com a recurs local molt i molt important. La seva regulació també ha de ser prioritària per tal que puguin donar una resposta adequada a les necessitats del territori.
La nostra policia de Catalunya ha de tenir un paper actiu també en la preparació i el coneixement continu. Volem una policia formada i actualitzada per donar resposta als reptes actuals. Se'ls ha de dotar de recursos tècnics i digitals que permetin una millor elaboració dels atestats, de l'ús de les armes, així com també de la resiliència tan necessària en aquests moments. Per una altra banda, tenim en marxa la comissió d'estudi sobre el model policial, una comissió que ha de reformar l'autoritat de la policia de Catalunya, potenciant la transparència, l'eficiència i la rendició de comptes amb les màximes garanties perquè no hi hagi cap tipus de discriminació. Ens cal una llei que incorpori els canvis legislatius necessaris per a la pròpia policia i per als propis catalans i catalanes, establint una ordenança unificada per a tot el territori que parteixi des del consens polític, des de la societat i des de tots els sectors professionals que la puguin enriquir. Per mantenir i garantir la seguretat de la ciutadania, els cossos de seguretat han de comptar amb les eines necessàries per desenvolupar amb total transparència i rigorositat la seva feina. És en aquest sentit que creiem prioritari la posada en marxa de les videocàmeres de seguretat unipersonals. Aquestes han de servir per garantir els drets del propi cos i també els de la ciutadania, tenint així el comprovant real del fet produït. Alhora s'han d'impulsar campanyes de sensibilització perquè garantir la seguretat dels ciutadans depèn de la legitimitat i del reconeixement de les autoritats públiques dins del marc d'una societat democràtica. Sabem que hi ha molta feina a fer i alhora molts reptes a assolir, per això ens calen molts recursos i recursos econòmics per a complir aquests objectius proposats. I per això és clau que des del Govern de la Generalitat s'exigeixi al Govern d'Espanya els més de 619 milions d'euros pendents en data de 2017 necessaris per a la compra d'aquests vehicles, de tot aquest material i dels dispositius de defensa antiagressions, per posar-ne alguns exemples. Tanmateix, des del Congrés dels Diputats a Madrid s'han de desencallar els drets laborals compromesos com el de les jubilacions anticipades que en parlàvem ara, que ja van pactar entre els sindicats de Mossos i la Conselleria d'Interior, capitanejada per l'anterior conseller Miquel Buch, el febrer del 2020. En aquests moments està sobre la taula del Congrés a Madrid, esperant el vistiplau del govern de Pedro Sánchez. I vull recordar a tots els aquí presents que tots els cossos de seguretat de l'Estat tenen aprovades aquestes jubilacions anticipades, menys els Mossos d'Esquadra de Catalunya i la Policia Foral de Navarra. Un altre greuge per a qui més contribueix en aspectes de solidaritat. Així doncs, no us deixeu portar per aquells que tergiversen i se n'aprofiten de debats estèrils que forcen posicionaments polítics a correcuita, sense haver pogut aprofundir ni entrar al detall de la voluntat de forces que tenen la responsabilitat de govern. És des d'aquest espai, des de les majories, que han obtingut la confiança en aquest mandat que s'hi ha de veure reflectit els fruits. Per acabar, conseller Elena, quines accions pensa dur a terme per dignificar la feina que fan els cossos de seguretat a Catalunya? Moltes gràcies. Per respondre té la paraula el conseller.